Venga. Venga, con ganas. Va. Tot ho hem de fer o sigui, Muy bien, venga. Venga. Sí. Venga. Fora del peu, Molt bé. Però ara el que ens fan és una cosa, una mica inspirant. Vale, vinga, Jaume. Muy bien. Al carrer. Podràs anar a dinar tranquil. Clar, pots inspirar amb els pirates Vinga. i pots... Jo penso... Vinga. Això n'hi ha una que s'ha fet amb els pirates i no m'agrada el que ha fet. Però jo penso que... Venga. Jo no hi havia caigut. Ole, ja te la pots apuntar del xaval. Només que per les ratlles, bueno, els colors, el blanc, marró, el color de les mànigues, un pilot. I ella ha fet coses que semblen tot bé el Que t'he animat, carnaval de pirates. Saps per què ho he fet? Perquè tinc gana i vull anar a dinar. Tan sols fer uns